Bueno, Sacri, moltes gràcies per voler-nos deixar el teu testimoni. Què t'ha semblat aquest cap de setmana que has fet per aprendre a com caminar reeducant el cos, per tenir menys lesions musculars i sobretot transformar emocions negatives en positives? Quin és el teu... Bé, em porta una experiència molt enriquidora a nivell personal, jo penso. Sí que se'm m'han facilitat o se m'han posat al davant una sèrie d'eines, que ara les tinc de treballar jo, per suposat, val? I com a experiència, a veure, el fet de caminar ja transporta a un altre lloc i et fa baixar més la consciència, no?, del teu cos. O sigui, la sensació que he tingut ha estat que he baixat molt la part mental, que sóc molt mental, més el cos. I a notar certes parts del cos que quasi bé, no diré que no les coneixia, perquè és veritat que les conec. Que perquè tu ets infermera, a més a més. Sí! Important aquest dato. Sí, important. Val? Llavors, doncs, si més no, tenim més consciència del meu cos. I avui has averiguat què passa quan estic angoixada i de quina manera puc transformar aquesta angoixa, oi que sí? Sí. Em pots fer un breu resum? El breu resum és, bueno, utilitzar molt la respiració glòtica, que sincerament m'acosta una miqueta. Bueno, pràctica. Però és pràctica. I centrar-me molt en, per exemple, jo amb el meu peu esquerre, bàsicament. Sí, no? Te n'has donat compte. Però ara ja molt més bé, L'haig de treballar. Però Ja ho encara has l'haig vist, de no? treballar més. Però, bueno, és qüestió de pràctica i posar-ne més consciència. Per tant, bueno, és el que deia. Ara tinc unes eines que les tinc de saber treballar, també, al meu favor. Les treballaràs? Mira que queda aquí constància, de testimoni. Puedo prometer y prometo... Puedo prometer y prometo que las voy a trabajar. Puedo prometer y prometo que utilitzaré més les meves cames més que les rodes del meu cotxe. Això està genial. A més, com podeu veure, els 90 graus els porta molt ben col·locats. Has de resituar. Vale. I una última pregunta. Alguna d'aquestes coses et pot servir per dir-li als teus pacients de l'hospital? Jo crec que sí. A més, treballo amb el pacient respiratori. Sí que hi ha gent que és gran, amb la qual també és una mica més complicat, però també treballo amb gent jove que són asmàtics i per tant també tenen problemes a nivell respiratori i crec que sí. És veritat que a nivell més de primària, més d'educació, també es podria incidir molt. Bueno, ja incidirem, estamos en ellos. Però a nivell meu... La gent com tu ens ajuda, per això, a difondre-ho. Sí, clar, això perquè ho heu experimentat. És que si no experimentes les coses tampoc pots parlar-ne. Cert. Jo quan li dono una pastilla a un pacient i li dic potser té un gust amarg, potser no ho he experimentat jo, o potser sí, però bàsicament és perquè també m'ho estan dient altres pacients de que quin gust més amargant, tinc un gust metàl·lic. Si tu ho coneixes, pots explicar-ho a l'altre i l'altre no se sorprendrà d'allò. Clar. I per tant també acceptarà més bé el que tingui que acceptar. Doncs moltíssimes gràcies, Sacri. Veieu on estem? Estem a la font de la Teula. Segurament és un lloc idíl·lic al costat de la carretera i possiblement heu sentit sorolls, però estem en el camí, o sigui, tot el que és Vies Verdes, acabem de fer Sant Esteve d'en Bas, Sant Feliu de Pallerols. Ens veiem en el camí un altre dia? Ens veiem al camí. Vinga, adéu-siau.